cap de setmana, oh, tio. Ei, poseu el croma. Molt bé. Ostres, ostres! La, ostres. la En fi, benvinguts a la Cracòvia. Com? Encara no comença a polseres vermella? No, van banda darrere nostra. Pues va, afanya que tinc ganes de veure què li passen al lleó. Sí. Uh, uh, doncs avui tindrem l'oportunitat de veure algú que no us deixa veure gaire. Xose Mourinho. Pero sin criticarle o nos sentarán en el banquillo. No, hombre, no. ¿Pero cómo vamos a criticarle? Sería como, como marcarnos un gol en propia puerta. <laughs> oh. per Perdona, aquí, yo jo... I atenció, que el Leo Messi encara li dura l'emprenyamenta del partit contra el Madrid. Tu, lo puto crack, m'han dit que al final del Clàssic li vas dir bobo a l'Arbeloa i vas insultar el Caranca? Sí, le dije que era el muñeco de Mauriños. Ah, bé, això no és cap insult. Oh, també veurem una renovació que sembla que està cantada. Cantada? Sí. Cantada. Ai, sí. La, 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 la. la de Cristiano pel Madrid. No si es barato con el contrato. Si tú me quieres, llámame presión. Que comenci, doncs, el oh, d'avui. Perdoneu, perdoneu, perdoneu. És que no he dit res del, del gag de l'Adán. Ah, no. És que com que molt no el posa als partits importants, no farem la banda. És que me l'havia preparat. <laughs> uh, a veure, a veure, com el fas, com el sí, fas? És... És... Mm. Hola, soy Alan. <risa> <risa> oh, sí, sí, calcola, sí. <laughs> és, és bonici, sí, És boníssim, sí. Pots de puta mare. <laughs> però no ho farem. Uh, tu centra't amb en Neymar. Sí. Ja, però és que no, no em puc lluir, perquè no és Oi? molt orgànic, no? És que només dic Neymar. <laughs> Neymar. Neymar! Està molt bo. Escolta, puc fer el Cuenca? No, no, no l'acaben de cedir a l'Àjax. Ja. Bueno, també s'ha invitat el Jordi Buixaderes. L'actor? Sí. Però si això és un programa d'esport. Ja, però és que el clau, eh? Mira. Sí, eh? Ja? Ja? Res, no passa res amb la meva camisa de dormir. Em sí, sé sí que s'assembla, sí. Un home civilitzat pot tolerar la infidelitat de la seva esposa, però si li toca la mà es converteix en un tigre. Oh, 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 oh. Eh, tu no et sortia el Paco Martínez? Sí, jo, ja. jo, jo, jo sóc el Paco Martínez, això ja. Ai! <laughs> Candelita! <laughs> Biel, Biel, <susur> Biel, vine aquí. Ay. Biel, vine aquí. Posa Sí, si, ¿No tenéis la sensación de que te estás perdiendo algo? Home, he perdut un mitjó rentador, eh, però això li passa a tothom. No, me refiero a que... No sé, acabo de renovar hasta el 2018 y en toda mi vida solo estuve con un club. Quizás debería probar con otro. Però què dices, Leo? El que passa que tens un cacau al cap perquè ets argentí i t'agrada aquesta cosa del psicoanàlisi, però enlloc estaràs millor que a Can Barça. Per què no, loco? Y soy joven. Este, aún los pectorales me miran hacia arriba. Nunca tuve un gatillazo en el campo. No sé. Eh, Supongo que cualquier club querría estar conmigo. Leo, prometme para los temas cuatro pilotos que le serás fiel al club. No, pilotos solo tengo dos. Pilotos, Lord. Oh, ah, sí. Entonces sí que son cuatro. Y sí, está bien. Lo prometo. d'on vens, amb qui has estat? Uh, no, estaba eh, ido a jugar con Alexi, a enseñarle a jugar a futbol. Mentida! Si això fos veritat, en li estaries ensenyant què és una pilota. No, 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 no però sí. A veure, tira'm l'alè. Oh! Beguda energètica. No. Sí. Tu has estat en un pub. No, no, en un oh, Una tassa de te. Uh. Tu has anat a Anglaterra a jugar un partit amb el City. Estàs enganyant el Barça amb un altre club. Dejame, señor libre? ¿O acaso ves un anillo en mi dedo? No, és veritat. No portes cap anell. Però portes això. Saps què és això? Un contracte que s'ha signat davant de la Sagrada Afició del Barça. Eh? Ara estàs encapricat amb els diners del City. Però això és un caprici. A més, si et divorcies del Barça, només podràs veure el Pinto dos cap de setmanes al mes. Què? I Macherano? Se'n quedarà el Tito. No! Va, Camerús, va, va. No li explicarem a ningú res del que has fet, va? Vinga, fes-te una dutxa i després ho veuràs tot molt més clar. Gràcies, Puyol. Per cert, no vull que tornis a veure el Valdés. És una mala influència per a tu. Només fa que em el del cap en què plovis altres clubs. Vale. Eh! I els del City els hi hauràs dit que només és un partit esporàdic, oi? Sí, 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 claro, claro. Pero para qué traiga tan si me ha que dejaba el barça para mí y que tu